弟 Pedro Sánchez。安尼达利亚 ，Pedro Sánchez， 还有安阿拉，安西内斯，安杰斯是安杰普内斯。Pedro Sánchez ha estat el protagonista del 28è als mitjans internacionals. En negre sobre blanc, la premsa internacional també fa referència aquest dilluns a les possibilitats que s'obren per al president en funcions. Un govern amb Unides Podem, o en minoria, això sí, amb el suport necessàriament de les forces d'esquerra o dels independentistes. Però si hi ha un altre nom que ha irromput als mitjans internacionals competint en protagonisme amb Pedro Sánchez, aquest és el del líder de Vox. Santiago Abascal i el míting a la plaça Margaret Thatcher de Madrid ha estat la imatge triada per il·lustrar l'entrada de l'extrema dreta al Congrés, un fenomen que a d'altres països els fa xiular les orelles. És el cas de la televisió de Finlàndia, on feia dos diumenges l'ultraconservador Partit dels Verdaders Finlandesos es convertia en la segona una força del Parlament. El ball de vots entre PP, Ciutadans i Vox i una victòria socialista no absoluta fa que molts mitjans internacionals vaticinin inestabilitat a la política espanyola.